T'has plantejat mai com són els objectes? Creus que tenen 2 o 3 dimensions? Saps quins són els materials que formen les coses? Els videojocs, com la vida real, representen mons formats per objectes i coses que han estat creats reflectint entorns totalment imaginaris. O, pel contrari, que s'han basat en característiques que trobem en el nostre entorn real. Però, per poder crear-los, ha fet falta que algú abans se'ls hagi imaginat. Els hagi dibuixat i els hagi transportat a aquests mons fantàstics que acompanyen els personatges. Series capaç d'imaginar el teu propi món i convertir-lo en un videojoc amb els seus materials, les seves eines i els seus mapes?